Te'l sabràs entre dues cultures, que és el darrer llibre que ha sortit, escrit meu, publicat per l'Institut d'Estudis Catalans. L'he escrit precisament per descriure, i tant és que se repeteixi, per descriure per què com a catalans ens costa tant de fer-nos sentir el món en conjunt, culturalment i en conjunt. És una manera de caure de l'ase i pensar com és possible que hi hagi llibres en català, que hi hagi mitjans de comunicació en català i el català dels nostres fills cada cop estigui més vulgaritzat i mesclat. Com és possible que ara com ara encara no tinguem la necessitat d'explicar-nos en mercat lingüístic català conjunt, quan surt més rendible econòmicament? Per què passa això? Per què hi ha gent que encara discuteix la unitat de la llengua? Per què hi ha acadèmies que discuteixen i cobren per fer una secessió en el català? Per què de tot això? Doncs te'n sabràs, intenta esbrinar el per què de tot això. En aquests perquès és una, clar, una i gran, és no haver trencat encara una dinàmica de colonització. Les dinàmiques de colonització comencen des del moment que hi ha un extermini físic. Bé, aquest l'hem anat passant a diverses etapes. L'extermini físic comença, acaba, d'una manera o l'altra acaba, no dura gaire. Després hi ha els efectes d'aquest extermini, que és l'extermini psicològic, la percepció psicològica, la manipulació psicològica aquesta, si no la trenques, dura i dura i dura i dura. I encara no hem estat capaços de superar aquesta percepció de colonització, de ser menys, de no molestar, d'intentar moure'ns però en silenci i sense que destorbar ningú. Això s'explica per haver passat por de veritat i que cada dia, quan et lleves al matí, poses algunes emissores de ràdio, el nom de les quals no cal ni dir, i què fan? Fan por pel simple fet de respirar, de l'anar en català. Això és com amagar el fet que som catalans i sobretot que som catalans que ultrapassam una comunitat autònoma determinada d'Espanya. I per tant, s'hi val tot. Si val tots els termes, multiculturals, mediterranis, tret del terme que ens identifica i ens especifica, que seria el de catalans. El poble català, la gent, és més normal del que a vegades mediàticament se fa veure, se mostra. Mediàticament es posa moltes de traves al fet català, al fet cultural català. La gent normalment mira TV3, el País Valencià, les Illes, el Principat, una perquè té una certa qualitat, dues perquè interessen alguns programes, tres perquè és una televisió més. El fet que se tanquin repetidors, el fet que es polemitzi sobre una televisió és una manca de llibertat i és maltractar el pensament humà. Que te'l creguis molt. Si te'l creus, si te creus el bilingüisme, ja està fet de tu, perquè l'altre que t'ho fa creure no se'l creu. El problema d'aquestes coses, de les etiquetes, és creure-te-les. I si a més que te les creus, això perjudica la teva llengua, una de totes dues llengües, després ja ets un producte mediàtic més. El bilingüisme té un problema molt greu i és, si te'l creus, és el fet de no distingir on comença una llengua i on acaba l'altra. Si jo dic que me pos com una moto, a vegades, no tindré cap problema per vendre-ho, perquè diré que és català fàcil, no? Perquè així ens entenem tots. Me pongo com una moto. Quan dic ens entenem tots, vol dir que ens entenem amb els castellans, que alhora, com qui no es creu en això del bilingüisme, decidiran si m'entenen o no m'entenen. En Enric Valor, en Guillem de Fac, eren dues persones
amb una gran capacitat de referència amb el medi, amb la cultura i uns grans coneixedors de la llengua. Tots dos dominaven el català estàndard, el català literari, però ho feien recorrent tots els àmbits del català i tots els registres del català. En Ribadó va recollir les rondalles valencianes, en Guillem de Fac en sabia sobre rondalles i sobre contes i sobre històries, passar la cultura popular a nivell de cultura mediàtica, estàndard i literària, doncs això és d'una genialitat fantàstica. I a més en Guillem de Fac, a més, posava límits a les llengües i en sabia 7 o 8. Per què triam, per exemple, rentadora, màquina de rentar? Per què triam ferida, anafra, ferida barra herida, rentadora barra lavadora, més que màquina de rentar, que no. Tenim una llengua veïna, és una llengua que té parlants, que té poder polític, és una llengua que no ha arribat aquí per un atac de modernó, sinó que ha arribat després de una dictadura de 40 anys molt forta, la darrera que han passat, ara no em vull anar més enrere, i això fa restes, deixa pòsit, deixa restes, i tots aquests mots reflecteixen aquestes restes de colonització, de genocidi cultural, de... Hi ha llibres de text de les escoles catalanes, en català, que tenen tres versions segons la comunitat autònoma. Clar, en aquests tres llibres, on posaríem en Miquel Boussà? A la versió del Principat, a la versió de les Illes o a la versió del País Valencià? Doncs a la Mallorca, clar. Després, si un se fa periodista a Barcelona i ha de parlar de Miquel Boussà, no ho ha estudiat a l'escola. Això, per una banda, es cancela, seria tot tres llibres. Això és aculturar una nació, encara que sigui en nom de la democràcia. Aculturació. No compartir absolutament res. És a dir, jo ho escric en català de València, en català del Principat, en català d'Eivissa, però, compte, perquè Jordi sona massa català del Principat, doncs posarem Jordi a una pàgina i en aquella mateixa pàgina que hagi anat destinada en el País Valencià canviarem tota la pàgina, que són cèntims, i hi posarem Joan, perquè Joan sona més normal que Jordi, perquè sona molt català. Això escrit en català, però això no ho arregla. Un o estat propi, això té més eines per començar a arreglar això. Però si tenim un estat propi al qual no té clar que és la percepció psicològica única, amb un punt de vista únic, i quan dic únic, vull dir el punt de vista que una llengua pot donar al món, com totes les llengües fan, i comença a legitimar usos que són herències de genocidis anteriors, genocidi cultural, genocidi físic, etc., doncs poca cosa per la percepció psicològica.